Te saludem de nou des del trinquer de Castelló de Rugat. Benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Media. Benvinguts a la final de la quarta edició del torneig Enerhyper Espai Professional, en la partida que enfronta l'equip de la Ribera Alta, que vestix de roig, amb Berger al rest, CB com a mitger i Lorja de punter, contra l'equip de la Vall d'Albaida, amb Ivan al rest, Raül, que estarà en la zona de mitger, i Murcianet com a punter. Repeteix la partida de la setmana passada amb la salvedat de que juga Raül en lloc de Brisca. Alfred Hernando, Freddy, benvingut. Bona vesprada, Joan. Com dèiem, la setmana passada va jugar Brisca tant en la semifinal com en la final de la tercera jornada perquè Canari s'havia lesionat, i esta setmana Canari va provar dimarts passat a gran nivell, va veure que no estava per a jugar una partida d'esta categoria i ell mateixa es va llevar, la qual cosa l'honra moltíssim. I Brisca, que és el jugador que hauria d'haver entrat i que ha fet una gran partida la passada setmana per motius personals, avui no ha pogut estar així. Així que ha entrat Raül, un altre jugador de garanties que ha demostrat esta temporada guanyant la Lliga, que està a un nivell altíssim. Sí, bueno, Raül, tant a ese nivell, no?, que estem parlant d'estos grans jugadors, no? La partida de la setmana passada va ser un partidón, la veritat, molt, molt igualada, però que sempre el que parlem, Joan, una final és una altra història. Una altra història, sempre n'hi ha molta més tensions, els jugadors van d'una altra manera, n'hi ha jugador que si li acurruca un poc el braç, i n'hi ha jugador que encara dona més, no? Con lo cual yo creo que anem a veure pas a pas a lo llarg de la partida. També com la setmana passada, els rojos deixen de favorits. Recordem que en piles donaven de 5 abans de començar la partida, avui també al remat van perdre en l'últim joc 30-25. Sí, i tornen a donar rojos de 5, que la gent continua confiant, no? Però bé, partida jo crec que sobre el paper molt igualada, i moltes vegades en aquestes partides en detalls se poden anar un costat o un altre. La setmana passada va començar manant des del principi l'equip de la Vall d'Albaida, imposant-se en els dos primers jocs. Des del Dau va guanyar la reballada, veurem avui què passa amb aquesta reballada, sempre important. Després va fer també el rest, així que va començar amb dos jocs d'avantatge i a partir d'ahir va anar administrant aquesta diferència, però al remat l'equip de la Ribera Alta es va posar les piles i va arribar a 25-25 i molts tornaven a confiar en la seva victòria, a més tenint en compte que Berger podien dir que jugava a casa, no?, al trinquet de piles. Sí, sí, però bueno, són dos equips molt igualats que ja varen veure que estan en un gran moment, no?, després d'haver també guanyat les seues eliminatòries corresponents, no?, amb la qual cosa, bueno, jo crec que, bueno, anem a veure com va anant, com comencen cada jugador, en quin moment està. Molt important també la reballada, i són capaços del que elegís, si elegís el Dau, no?, doncs dominar, i, bueno, i a partir d'ahir 15-15. La partida va a 30, recordem, este campionat es juga a 6 jocs, ahir en l'escala està el pare de Lorja. Lorja, que arriba, Freddy, a una altra final, un jugador que no ha tingut sort en l'última partida, però sempre està en aquestes finals. Ahir saluda, en aquest cas, Murcianet, el més jove de la partida, Dana Wines, un valor ja del raspall, una potència tremenda la de Murcianet. Raül, que com dèiem, s'ha consolidat en guany, també molt jove, 24 anys, estem parlant que és que la nòmina del raspall és joveníssima, sempre ho diem, però no és que hagin de repetir-ho. Sí. I van 21, i van 20 anys, l'he dit. Sí, sí, la veritat que sí, i això ha donat moltíssima sensació, bueno, de futur, no? El raspall, la veritat, que està d'enhorabona. I ahí està l'equip roig, on el més veterà és Berger per un mes respecte de Lorja. Lorja té 23, igual que Berger. Sebe, un pilotari també amb dos mans molt paregudes i que necessita molt poc d'espai, Freddy, per a... És molt ràpid, té molta velocitat per armar els cols. Sí, Sebe és un grandíssim jugador i, bueno, en una pilotada com la que té Berger pot fer molt de mal, i fa molt de mal. Ahí està en la final, i estan donant de 5 perquè la gent confia en este trio roig, no? I Berger, que ja sabem, ja hem comentat moltes vegades, que és el pilotari que trau més fort, encara que Ivan no es queda molt enrere, atenent que estem en un trinquet de 55 metres, que no és massa llarg, això pot fer
que tinguin avantatge aquí és que arranquin des del Dau. Recordem també que aquesta edició del Mancomunitat ha tingut una edició juvenil i és molt important que hi hagi campionats per a que els joves comencin a tindre aquesta responsabilitat, no? Sí, és importantíssim que pensin la gent jove treballant el futur, donant aquestes oportunitats en moments claus, ahir els veiem, perquè bueno, són moments, com sempre comentem, no? de gent pues, que si no tenen partides, pues, dediquen a altra cosa, no? I estan en edat d'anar a la universitat, de clavar-se en altres faenes, i mentre estiguin jugant, pues, bueno, sempre està molt bé, no? Tindre aquesta cultura de l'esport. Una partida, la de juvenils, que es disputarà aquesta final en acabar la de primera categoria, que començarà de seguida. Veurem ara la reballada, com diem, sempre important en el raspall, sobretot pel fet que la treta dona molt avantatge. Ahí estan rebent. No hi haurà trofeus com a tal en este campionat, així que hi ha un... Seus detalls. Dels els patrocinadors, tant d'ajuntaments com els patrocinadors particulars com els Energy. Ahí el president de... No, és el vicepresident de la Fundació Pepe José María Soriano, també. El veiem. Estan els protagonistes de la vesprada de pilota que es podrà viure així al trinquet de Castelló de Rugat. Per aquells que estan en directe podran gaudir de les dues finals. Nosaltres, a través de Punt Media, els oferim la de primera. Un altre títol important en un campionat que va consolidant-se, quarta edició. I este és el pare de Ximo Berger. No se'n perd mai cap. Allà on va el fill, des de ben menut. No? Sí, sí. També de la tasca dels grans amants de la pilota, que moltes vegades són els pares, no?, de sí, portar-lo sempre amunt i avall. La setmana, ahí va la reballada. Carla Gallent, benvinguda de nou a la reballada. Es fa derrogar la moneda. Ha eixit roig. No estem escoltant de la nostra companya. Així que això vol dir, Freddy, que a diferència de la setmana passada, la reballada avui cau del costat de l'equip de la Ribera Alta, que se'n va al Dau. Per tant, començarà Berger carregant. Veurem si, a l'igual que va fer la setmana passada l'equip blau, aconseguir aquest primer joc vital, sí, sí, com diem, el fet de tindre la reballada de cara. Sí, bueno, Berger és un jugador jove, té una treta potentíssima, un bo de braç brutal. Bueno, això vol dir també que sempre el primer 15 pot estar ràpid. L'altre dia, quan van entrevistar a son pare, no dia això, dia que li costava un poquet, jo imagino que son pare també, pues, bueno, és un pare de sitja 100% de tot, però jo penso que, bueno, a veure què és el que passa, trau molt potent, això fa que, bueno, que el bàs tinga que estar molt calent, molt escalfat, i, bueno, és una jugada molt explosiva, no?, i hi ha que tenir molt de cuidado. El que està clar, Freddy, que siga com siga, així no pots encantar-te, i més en una partida on el que està a l'altre costat també té una forta pegada, guanyes la treballada i tries el Dau, perquè pots triar el rest. Tries el Dau, has d'anar ja a per totes. Sí. No és habitual que, alguna vegada sí que ho hem vist, que algun jugador de raspall se'n vagi al rest. Si busquem el símil en el tennis, és prou habitual, per exemple, que Nadal, quan guanya la reballada, quasi mai vol anar a la treta. Sempre s'espera més restar, quan és un avantatge. Sí. També són les sensacions que un té quan l'ha de començar, no? Exacte, des del primer 15, si escapes, millor dit, del braç al 100%. Moltes vegades també aquest nerviosisme, aquesta tensió fa que tu no connectes massa bé aquest primer colp, no? Que és un colp que d'alguna manera ha d'estar molt ben coordinat.
no? Bueno, pues ahí n'hi ha diverses coses com provocar aquest tip. També n'hi ha que dir que Joan van canviar també un poc les regles, no? En quant a les pilotes, i això també és molt important, saber si pots traure una pilota nova, si no, i tot això pues, fa que, bueno, que uno pugui elegir una part o una altra. Jo crec que aquest trinquet també és un trinquet no massa llarg, de 55 metres, con lo cual també una gran treta, també pense que és avantatge en teoria o en principi per al que fa el bot, i entonces bueno, pues pot tindre avantatge Berger. Berger, que és de Piles i és el jugador amb la treta més potent, com dèiem. Seve jugarà al mig, davant estarà Lorja en una nova final per a ell. Subcampió de la Lliga el 18, el 19, el 20, i subcampió de la Copa el 20 i el 21. Veurem avui si té més sort en esta final. Ivan, que busca una gran victòria després de la de la Copa del 21. Raül, que enguany, com dèiem, s'ha proclamat campió de Lliga. I Murcianet, que juntament amb Raül va ser un dels jugadors que va guanyar la Lliga. Així que tenim a dos campions de la Lliga que ja saben el que és estar en un campionat important i guanyar-lo. Juan Cabanes, ahí, cridant, que va de bo a l'altre costat de la canxa. Javier Pastor, els dos jutges que vigilaran que tot marxi com ha de marxar en este trinquet de 55 metres de llarg i 9,55, així en avui, Freddy d'ample, 35, equivocat de 20 centímetres. La partida a 30, a la treta l'equip de la Ribera Alta. Berger se la bota, la prepara. Aquí li tinc que passar. Últims estiraments. Buscarà empentar-se amb el peu des del tamborí, més habitual. Ahí està, aquesta primera treta, botant-la sobre el terra. Entra molt bé Ivan, a l'esquerra seva. L'alça Ivan, la deixa per al rebot. Ha hagut de jugar per més cama. I això encara la tornada prou bé. Raül, l'alça, la primera pilota, a la mínima que l'ha tinguda, la llança dalt, Freddy. Sí, acabem de veure un poc el que pot passar en una final com esta, no? Només te despistes un pel·liu, com acabem de veure, Raül és capaç de fer niquitar el 15. El equip blau és un gran equip, però l'equip roig també, jo crec que van a ser detalls, van a estar, tenen que estar molt al tanto, sobretot des del primer tanto. Pilota que venia amb molta potència. Seve, alça Murcianet. Anava a jugar a l'aire, després ha canviat d'opinió Berger. I entra Lorja, ràpid, canviant-lo un costat a l'altre, que més han defensat els blaus. I ara Ivan li corre la mà moltíssim, apenes si ha tingut un dit per a col·locar-se, i de Canell l'ha fet a rodar, que ve la tancada Berger, la raspa amb l'esquerra Ivan. Ara l'errada de Seve, tot i això, toca muralla careta, l'alça Ivan. Se la deixa al rebot, altra vegada no li ha vingut en bones condicions, però ha tingut recursos almenys per a llançar-la de banda a banda, com ara ha fet Ivan. Atenció, els blaus, Freddy. Com han eixit els blaus, Joan? Com han eixit, eh? Com han eixit, però vamos, com una instal·lació. Saben que és importantíssim anar davant en el marcador, sempre en una final és importantíssim per allò de la confiança, i bueno, han eixit, que bueno, que només s'enganyen un peliu, ahí rematen. Ara aquest tret sí que anava a molta velocitat. Lorja, que la pica, la tanca, que bé, i van defensant-la una i altra vegada. La canvia cap a l'altre costat. 15-30, s'ha treballat perfectament el punt Paco Lorja. Però està clar, Freddy, que d'una vegada no s'acaben. No, estan ahí, ha tingut que treballar-se-la molt. Ahí Lorja és rapidíssim, superràpid, i ha necessitat tres colps guanyadors per a poder obrir el marcador, que encara en el tercer tanto no havíem pogut fer. Seve, carxota ahí. La pilotada de Seve és brutal, que com pega cap a baix, l'eixit perfecte, l'ha connectat totalment i no era tan col·locada com la velocitat que l'hem pres. Ahí ho veiem. Uau. Pilota, quan li ha tirat ja, li ve passat. Mira que Murcianet és ràpid.
bona treta també. És un Trinquet que més bé tirant algo ràpid, el qual, al no ser molt llarg i algo ràpid, si tens una gran treta com la que té Mercer, pot dominar el tanto des del primer quince. Primera treta directa per a Mercer. Això li dona avantatge al seu equip, que havia començat 30 anys per baix. Ivan. Uf, Ivan, com estàs? Ivan, com està? Quina manera de deixar la pilota, Freddy. Sí, sí, com no. Anava cap allà en vestideta, no era ningú caramel, però el que tu dius, Ivan està perfecte. Connectat totalment i damunt acaba el tanto. Continuen donant de 5 a l'igual que abans de començar la partida. Òbviament ara el marcador està igualat. La treta de 9 de Berger en problemes. S'ha vist Murcianet. Parada al 7. Un poquet abans. Sí, molta avantatge ara per a l'Orga, que va intentar agafar l'avantatge en aquest joc. De nou, segon avantatge per a Rojos. Val i 30 per a buscar el 5 per cap en este primer joc de la final del Mancomunitats. Aguantar la primera pilota de Berger és importantíssim. Importantíssim. Ho ha intentat Murcianet, s'havia ficat de dreta. Però la pilota anava tan ràpida que seria l'efecte que portes anat a l'esquerra i ahir ha vingut l'avantatge de Rojos. Lorja, rapidíssim, aprofitant la treta de Berger, Freddy, treta, remat, 5 per cap. Sí, han fet el primer xoc des del Dau, és tindre l'avantatge de la moneda, en este cas, i elegir el Dau, és important que el poguérem fer, no? Ara serà l'equip blau el que buscarà la igualada. I la final de juvenils, que com dèiem, es jugarà en acabar esta, enfrontarà Favarero i Montparler, equip també de la Ribera Alta, contra Boronat i Sergi de la Costera Canal. Final d'aixòs jugadors que volen guanyar-se un lloc en primera. Estan provant ahir la pilota. Sí, ara han canviat l'altra pilota, el sistema que porten. Aquesta és la seminova. El primer 15. Sí. Una vegada treta aquesta seminova el primer 15, ja després poden recuperar la nova, que, bueno, a priori és el que més normal, perquè la nova encara està molt viva. Sí, sí. Encara que la seminova han de dir als aficionats que és una pilota poc jugada. Sí, en principi, més una final, té que ser prou viva. La treta per dalt, la parada sèrie com ha pogut. Berger, allà va Murcianer, la pica, però Berger la defensa molt bé a l'esquerra. Per dos vegades, el remà Murcianer aconsegueix el punt. Murcianer és rapidíssim allà davant, també. Tenim dos puntes avui en la partida que són capaços els dos de rematar molts tantos. Si és de darrere, en aquest cas, fan una gran treta, no? I la repetició de ser primer 15 del segon parcial. A la dreta, Ivan Esparza. Ara la canvia jugant pel mig, amb altura. El carxot de Murcianet, la defensa en Lorja, al baix de l'escala. A l'esquerra, quina força l'he donat. Sí, que fàcil ho fa, quina clau de mate té Sebe. Aquest joc de canell en les dues mans. Sí, sí, apenes sense fer un gran esforç, no? Connecta molt bé, molt ràpid. Esquerra sobre el 6 i mig. Està tancant molt bé ara, S'ha vist un problema, és Berger, que intenta llevar la Murcianet, ara sí que ho aconsegueix, a la tercera raspant. Bota aquesta pilota, hem vist Freddy com ha botat. Sí, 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 perquè deixar-la botar corres ese perill, no? Que se te'n vaig al paquet, a la pilota de baix. Uf, com ha saltat ara. Descargar Raül. Pilota que ha anat prop del tamborí, però l'havia mesurada bé Berger. I un Raül, ara ho comentarem quan acaba aquest punt.
es carrega des de la paret, sí. Entra Murcia net, ahí està situat al mig de la canxa, la tanca, la defensa bé, Sebi, ara ha optat per deixar-la perquè la jugara més còmode el seu company. Raspa Ivan, Sebi, que s'havia fet l'ànim. Li salva tota, estarà parada. Aquesta pilota sí. Li ha pegat al sostre. Sí. Anava a comentar que Raül, ja ho vam veure en la Lliga, és un jugador que no només és capaç de jugar moltíssimes pilotes, de parar moltíssim joc. Per exemple, en la Lliga també vam veure un dia que li era capaç de parar fins i tot a Tonet. Sí, sí. Ara també ha agarrat, la sensació que em dona és que també ha agarrat més pilotada. Sí, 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 li deixa alguna més la pilota i això doncs, el convertís en jugador molt perillós. Ara s'ha tirat damunt d'ella i Murcianet, 39 colps. Primer 15 llarg. Intercanvi molt llarg de la partida. A favor de Rojos, iguals a 15. Berger, Murcianet. Uf, és molt perillós, aquesta pilota ahí davant. S'ha descarregat l'Orja. Sí. Que la busca Murcianet ahí, però és molt complicada, molt ràpida. Oh, que bé li corre. Murcianet és el que diem també, té tanta confiança en els seus cols que se'l veu tot jugat, inclús els que van a massa velocitat, no? Sí. El que està fent, està anant també, aquest xoc que està marcant diferència és Sebi, eh? Deixant passar molt poca pilota i com en este cas, buscant la careta i fent el 15, eh? 30 i 15, li ha entrat molt bé Sebi, eh? Sí, sí. Berger. Murcianet ara no arriba. La raspa de Berger. De banda a banda, Freddy. Pegat a la paret. Val i 15. Primera pilota de val al rest per a l'equip roig. L'altre dia, pel que comentaves de Murcianet, Brisca, que estava a la zona de mitgers, més veterà, jugador de 30 anys, anava dient-li de tant en tant tranquil, perquè alguna pilota no era d'ell, i clar, té tanta velocitat, tanta força. Sí, conduint-lo un poc és importantíssim, no?, per això, bé. Ara busca llarga. Ui, ha pegat llarga, més ell. Ha fet ahir, Berger, impressionant, Freddy. Sí, sí. Ui, com està Sebi, eh? Molt poc ortodoxe, però la raspada de Berger, la llança, quina manera de jugar l'equip roig, perquè aquest rebot, Freddy, a la remanguiller, Joan Tei de revés, a més l'he eixit amb força. A més l'he eixit amb força i tancada, sí, la veritat que sí. Doncs avui comença la partida al contrari, no. Igual que la setmana passada, és a dir, l'equip que va guanyar la remallada, aleshores va ser l'equip blau, va fer 10 i res, es va posar 10 per cap. Avui l'equip roig ha fet el mateix de moment, que és posar-se 10 per cap. Volem si els blaus són capaços, com va ser l'altre dia l'equip roig, de reaccionar i de posar-se en partida. Sí, queda molta partida encara. No fa més començar. L'equip blau també se li veu que és un estrès, està molt bé de xoc, però bueno, de moment ara l'equip roig, bueno, davant d'un Sebi que està parant-ho tot, en el rest ho ha parat tot, i després que ve Berger també ha sigut capaç de raspar des del 9 i acabar el 15 amb molta facilitat, no? Si donaven de 5 abans de començar, ara amb dos jocs per davant, doncs donen de 10. Inclús algú podria atrevir-se a donar de 15, sumant-li el que venia, però això és donar molt. Sí, però bueno, jo crec que ara, el que parlem, l'equip blau té que buscar ara donar el màxim i intentar parar a l'equip roig, no? Este xoc és importantíssim, un 15 per cap, sempre dona molta confiança i molta inestabilitat al que va darrere, no? O sigui, que ara anem a veure perquè podem veure què és el que passa. Uau, és que s'ha tret, això és una barbaritat, eh? Ve la parada, Ivan, perquè venia encesa, perquè clar, entra després. Sí, però és que... Se ve i remata l'Orja, la jugada perfecta. Sí, exacte, és que ahí està. És que la trau que Raúl no pot fer tocar-la, no pot posar ni la mà. Ivan... I ha fet una gran jugada passant-la, però és que després entra Sebi i després l'Orja, increïble. 4 cops guanyadors per a Paco Lorja. Uf, ara tens la erra. S'ha reguentat amb molta velocitat, eh? La pilota tocant parets. Segona treta directa per a Berger. I ja donen de 15, Freddy, que estàvem dient. Ara amb dos 15 per davant d'aquest joc. De 15 donen. 20, Julio. 20.
para Pusinet, que a pesar de la velocitat en la que ve la pilota encara mou el braç d'una forma de molt de molir arrere avant per donar-li, sí, intentar donar-li força. Sí, però és que després l'ha enganxat Sebe i li ha arribat una altra pilotada que, bueno, que ha obligat a regular a tirar a l'escala. Berger, la raspa forta pràcticament a l'altura del cap de Raúl a l'esquerra, l'equip blau defensant-se com pot. Raúl, se pilota que l'alça l'Orja, entra a l'aire Ivan. Sí. Com ha reaccionat ahir el Don Tinyent, perquè se pilota tenia pinta del que diu Freddy, l'alt tamborí. Bo de braç, se ve. Estan tocant molt bé. Intenta llevar-la Ivan, de moment no pot. Els Ferrocho estan tocant paret molt bé, estan llevant-li ja molt bé. Per tres vegades, sí, se ve, quina bé manera de jugar, Valnet. Sí. Ho intentava, sí, Ivan, però no hi havia manera, Freddy. Estan anul·lant a Raúl tot el rato, tocant molt bé la paret a l'altura del 6 i no el deixen entrar en xoc. I ja automàticament té que jugar l'Ivan i ja es dona molt de temps, molt de temps a entrar de cara i finalment l'han girat cara a Murcianet. Però que bé estan col·locant la pilota, eh? L'equip roig. No sols jugar-la, sinó en col·locació i força. Un altre igual, eh? Ahí tancant la porta del braç. Raúl. El rebot d'Ivan. A l'aire, Raúl. La canvia, es desplaça ràpid. Berger, la baixa. Raspa, Ivan. La volea de Berger. A l'aire, Raúl. Molt bé. La pilota entra. Sí. Per l'escala, hi ha molt de 15. 15 i Val. Agarrant-se al joc. L'equip blau encara... Dos pilotes més per al 15 net, Rojos. Sí, sí, però és que acabem de veure, només té l'oportunitat i la juga en tranquil·litat i en confiança i en un poquet d'espai, Raúl l'acaba també, o sigui, que està bé per jugar. Buah, fortíssima, molt bé ara, encara l'enganxa també. Ara dominarà Ivan. La raspa d'Ivan no li ha entrat bé. No l'ha enganxat. Però la pilota anava creixent, l'ha enganxat Raúl, li corre tota la mà, el rebot, Berger la dirigeix molt bé, entra l'Orja. Ivan, la canvia cap a la careta, ara és Sebe, Rojos, ahí dominant, primer l'Orja, després Sebe, està costant-li molt a Ivan poder llevar la pilota, així que 15 net, la nostra companya Carla Gallent, que està en l'escala, amb Carlos, el germà de Raúl, de moment les coses, que sembla que no van massa bé per a l'equip blau, ara sí o sí es fa imprescindible, pràcticament per estar vius en la final, que puguen guanyar este joc. Endavant, Carla. Hola, Joan. Estic així amb Carlos, germà de Raúl. Com estàs veient de moment la partida? Perquè han començat amb molta força, però pareix que la pilota somriu a l'equip roig. Sí, en un principi jo veia una partida ja molt complicada, perquè Berger se ve fa un gran equip, Borja, i és una partida que va anar contracorrent, però bé, han acabat la partida i fins al final poden jugar. Has pogut parlar aquest matí o moments abans de la partida amb el teu germà? Sí, clar, jo he vist totes les dies, parlem molt i me conta les seves sensacions, com està de cara a la partida i sí. I com l'has trobat en la partida d'avui? No, de moment ell està jugant el seu joc, però enfronta un equip molt potent, que jugar contra un equip que sempre carrega pues és complicat i estan fent defensa i l'altre equip pegant en tot moment. Molt bé, et deixem seguir gaudint de la partida. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Primera treta per a Ivan. Treta directa, li ve molt bé al seu equip. No, perquè no l'han donat. Està parada al 6 i mig, així que... Almenys ha deixat la pilota en molt bona disposició, sí, perquè Murcianet intenti acabar el punt. La pica, sí. I ara sí, 15 net, per els blaus. Aquest xoc sí que és important per a l'equip blau, eh? Té que, conforme siga, té que defensar-lo, té que apropar-se més en el marcador. L'equip roig en aquests moments està jugant amb moltíssima confiança. Anar davant en el marcador és molt positiu per a ells. La treta d'Ivan. I està parada. Era Nadal, sí, per poc. Ahir li ha pegat l'escala al nou, jugarà a l'aire, Berger.
Vull dir que l'acaba... No, per poc. Ha hagut de votar i jugar en suspensió. Ivan. Rebot, la juga amb altura. Seve s'ha fet darrere. Avança Ivan. Amb potència, Lorja, bo de braç. El deixant la tanca perfectament. Esquerra per dalt de Berger, entra Murcianet. Lorja, Murcianet. Seve que la gira perfectament cap a la careta. I entra ara Seve tractant de dominar. Ho intentava, li ha pegat cap i tot, perquè a la segona, quan estàs en tanta confiança, Freddy, a la mínima que el pinta un poquet. Sí, sí. Però bueno, ara, per els blaus. Ara els blaus van a per totes, van a per totes, intenten, conforme siga, fer este xoc. Ahí se li queda un poquet darrere, busca altura. És important, este xoc, per a l'equip blau. Traguem molt alt, diferent. Pala pessigat una miqueta Raül, la pilota que va al balcó, i pega la careta, el 15 per a Rojos, 15 i 30. Sí, ningú dels dos, ara en la treta, no toca paret, no és capaç de tancar-li, la juga molt bé en l'esquerra i després Raül exactament igual. I ahir Seve no falla, Seve està en aquests moments molt a gust. Ara sí que toca més paret, ara sí que toca més paret, obri més i ahir sí que pilla a contrapeu a Berger. I la treta directa que tanta falta li feia al seu equip. Arriba ara. Val, i 15. La recta. Se li està al 8, pretenent, per jugar a aquesta pilota. Ui, ara com vostè no estava. Ui, que bé, com s'ha creuat ara. Se li ve que és ràpid. Ui, i un altre igual, Murcianet havia buscat perfectament el forat, però com ha aparegut allí de colp i de repent Seve. Ara torna a carregar Murcianet, defensa encara Berger, i una més. Estan els rojos, que són una autèntica muralla, se li va, Raül. Un 15 que semblava fet per als blaus. Freddy, com ha estat ahir Murcianet a un costat, després, però clar, tant Seve com Berger estan defensant magníficament, bueno, Lorja, 2-3. Molt bé, molt bé. Ja se la juga, Raül, perquè li tira tota, perquè la velocitat ahir és importantíssima en tan poc d'espai, i l'enganxa, no?, perquè aquesta gana de fer el 15 a vegades comporta falta de domini, no? També, quan estàs desesperat, que comences a veure que vas pegant pilotades molt bones de 15 i no la fas, una més obliga sempre a... Ui, la pilota, el que se queda plantada. Li ha pegat al cantó. Ah, ja venia a l'escala. Ai, a l'escala altra vegada. Li ha faltat molt poc per a Tamborí. Se'n va a l'escala. Segona oportunitat per a Berger. Juga Ivan. La tanca cap a la careta, la pilota va fluixa, ara bona ocasió per a que Berger, ara sí, acabe el punt, li ha costat 3 vegades, però la primera l'ha pegat al cantó, la segona ha anat prop de la lletgeta de baix, a la tercera l'ha llançada dins. 30 i val, importantíssim este punt. Sí, sí. Ara té que centrar-se molt i van en la treta, intentar llevar-li la de moment a Seve, que la jugue ja... Ja té que jugar, que siga Berger. Sí, i la juga Berger, ara l'entra Murcianet, però que ben l'esquerre, no l'acaba de tancar del tot. I Seve està increïble, El carxot! S'ha preparat ahir, ara entra Lorja. El bo de braç li ve damunt a Ivan, la pilota queda molt a prop, allà corre Lorja per a que no deixar que es col·loquin els companys, els rivals. A dos, del Val 15 a la 2, no aprofita aquestes dues primeres pilotes de Val al Dau, i ara problemes de nou per a l'equip de la Vall d'Albaida. Sí, hem vist ahir Costaner, que està en boca bretxat, té bona pilotada, però és que Seve ho fa molt fàcil. No acaba de tancar-li del tot, però és que treu la mà i s'esquerra tan ràpida i és capaç de desmuntar una pilotada d'atac. Pel centre, a punt d'estar de pegar-li Berger al company Seve, entra Raül, Berger que la vol girar, Raül a l'esquerra, Murcianet, baix de la careta, però ahí està Lorja a un costat i a l'altre, entra Raül, ara l'ha enganxada una mica Seve,
Un poc d'aire per als blaus. Sí, se'n ve ara Ivan a l'altura del 2, un poc més avant. I des d'ahir... No, diguen més avant, estan dient-li més avant, massa honrat, no?, perquè estan dient la gent... Ai, sí, i se tirava encara més arrere. A veure, perquè importantíssim, a veure si és capaç de crear-li perill a l'equip roig. L'Espan la buscava a Muralla Careta, no ha arribat perquè s'ha avançat l'Orja, la raspa Berger, ahir està un poc fora de posició Ivan, sí, però s'ha pogut falcar bé de peus. Raspa d'Ontinyent amb altura per llevar-li la seva, però a veure el rebot. El rebot de Berger es descarrega a Porcianet, ahir, sí, agarrat, sí, fora de lloc a Berger, li ha llegit perfectament, sí, la intenció, Freddy. Sí, molt, molt valent, perquè s'ha pilotat una pilota en la qual se descarrega totalment Berger i pot pillar-lo quan li tire, que la pilota li ha escapassat, eh? Però, bueno, és un jugador molt brau, com tots ja han vist al llarg de les partides, molt jove, no sé a coquina, no se'n ve a menys quan fa una errada, i veiem com se descarrega, i ahir davant el pilla, bueno, acaba de jugar... i remata el 15. Tercera pilota per a fer el primer joc en el marcador per a l'equip blau. La jugada llarga, intenta... Li ha entrat a l'aire Raül, però... Raül que la raspa, ara se l'ha vist a damunt. Verge. CB, alça la pilota, es queda dalt. Molt justeta, però... Tornem a estar a dos. Trinqueta amb boca buen moltes per el mig, pel sistema que té de grada. A diferència de piles la setmana passada, no?, que en baixaven moltes, que és de formigó, així és fusta i s'encalla molt entre els banquets. 0 de 3, el dau, els blaus. Ah, que bé, aquí les càrregues de CB, increïble. Ara li pegava cap i tot, però ràpidament. A l'altura del cos, ahir de Manró. Molt ràpid. Bo de braç, la baixa, la vol alçar CB, l'enganxa un poc, la pilota puja l'escala un poc més avant del dau. Estan patint els blaus, estan patint molt. Este joc, fer un 20 per cap, seria un avantatge prou important. Entra Berger, Murcianet. Ui, que bé, Murcianet. Berger ahir defensant-se una altra vegada cap a ell, es llança al terra. Que bé, Murcianet. Ha aconseguit el punt. Increïble, increïble. El Berger és molt valent, este jugador. La quarta en este joc. Sí, sí. És que no acaba de jugar-la i ja estava altra vegada tirant-li, eh? És que està... Berger també està parant-ho tot. Sí, no, està en estrès, ara està en moltíssima confiança. Esta ja la tenia en la mà. La tenia pràcticament en la mà. Però el Murcianet va com la llum. Sí, sí, està... Vol fer este joc on siga. És una final. Val, i 30. Sí, almenys per aquest marcador, perquè és el que estem comentant, Freddy. És d'aixes partides on dona la sensació que els blaus estan patint. Ara, en este cas, que patir són els rojos. Que bé, la treta de Berger, i baix dels peus. El remat, aconsegueix el punt Murcianet. Sí, sí. 5 per 15. La celebració també que fa que esclafisca l'escala, perquè l'escala, i en este cas, ahir veiem en samarretes blaves del costat que van, però vol pilota i, de moment, tenim el 5 per 15 a la quarta, aconseguit sumar aquest primer dau, Ferri. Sí. Bueno, jo crec que Murcianet també ha tingut una pilota de bal, que ell no la tenia molt roïn, igual que aquesta que està jugant ara, al principi del xoc, no ha sigut capaç de finiquitar, i jo crec que se li ha quedat ahir, un poc ahir, dient, bueno, això ha de passar per mi, com siga. I així no ho ha fet, eh? Jugadors molt brau, molt valent, no se'n venen a menys, no? Aquesta gent són jugadors de raça, i quan hi ha problemes, responen sempre de forma positiva. 10 minuts, 11 segons ha durat el quart parcial de la partida, que ha caigut del costat de l'equip de la Vall d'Albaida. Donen de 10, com apreciem, a través de l'ambient, els marxadors. Manteixa la travessa, s'ha arribat a donar de 15. Ara ha fet un joc l'equip blau, per tant, es dona de 10. Així no ho he de les dues. Ei, se l'ha ideat!
està preparat, ahir no ho veiem en imatge, però no està preparat Seve, ara sí. I Berger, per tant, ja pot posar la pilota en marxa. Urxenet. Bé, la tanca Berger, l'està respant i la tanca molt bé. Pot entrar Raül, ara entra Seve, l'alça Ivan. Bodebras descarregant-se, Raül, el Carxot. Entra Murcianet, que bota, que bota. Al sostre, sí. Se l'ha vista damunt, sí. Berger. Estava esperant, no sabia Raül on estava. Ahí va Raül, la juga per baix, acaba el punt. 15, per als blaus. Una pilota un poc boixa per part de Murcianet, que ha obligat a Berger a entregar-la. I comencen dominant el xoc en el primer 15. Molt significatiu, això es dona un poc d'aire. Hi ha aquí un poc de confiança. Uf, quina treta, quina treta, que barbaritat, treta. Que barbaritat. I això no l'havien donat, però pràcticament era un 15. Més, tres quarts de punt, li donem a Berger. No podem comptabilitzar treta directa perquè l'ha rematat l'Orja, però... És que la tanca, no, a part és que la xuga és que la toca paret molt bé, no s'enganya, no és que la xuga a velocitat, que va rapidíssima, però és que damunt li la lleva Raül, és que ja és el màxim. A 500, Bodebras, de Seve, ara no ha respat bé, Murcianet, que la volia girar cap a la careta, però no ho ha fet prou i ha pogut entrar en Seve. Aquesta pilota no li ha pegat miraculosament a Raül. Ai, ara l'ha errat, quan la tenia millor, però és que l'està jugant massa vegades, eh? Són massa pilotades. Massa pilotades. Pere Rojos, que continuen molt còmodes, Freddy, des de la posició del Dau. Ahí està aquesta pilota que ha botat, sí, que era a la comba Raül, fugint de les pilotades del seu company, on supera la mitja hora de partida. De moment van ben encarats els rojos, però encara queda molt. Buah, és que carreguen molt, com comentava Carlos abans. L'Orja, que ve ara Raül rapidíssim, cobrint el lloc, llançant-se al terra Murcianet, com un gat ahir. Sí. Alçada, diu, anem a llar-nos tots de damunt, i ara se li escapa, li pega fort. Ha sigut com un porter, no?, que s'ha llançat al terra ahir. Estava fart ja de que ametrallaren tant Seve con l'Orja, i ara, bueno, se li ha enganxat, no li ha corregut la mà, se li ha enganxat a la mà i l'ha deixat, ha anat a l'escala, i d'ahir Murcianet va intentar tirar-la dalt i que no caiga. S'ha del tot. Ha anat enmig, li ha pegat al balcó i després... Sí, ha sigut que se pega careta, però podria haver-se quedat parada si hagués anat a l'escala, eh? O sí que està parada... Està parada, està parada. Ha anat a l'escala, sí, no sé des de la nostra posició. La raspada d'Ivan... No ha arribat per molt poc. El rebot de Seve, que s'ha descarregat amb força. Només vota a jugar Murcianet. Ara els blaus fent-se l'ànim, tractant de dominar. Esquerra només alçat de Raül. Ivan la pica sobre la careta. Entra Berger. La persiga. Bona oportunitat ara per a Raül. Eixa pilota. Ha pujat damunt de l'escala. Ja ha pegat a la barana i ha anat impulsada cap a dalt. Estem a dos. Està Javier Dorín, secretari gerent de la Fundació de Pilota Valenciana. Sí, i en José María Soriano, vicepresident. Qui fora president també de la... Sí, va ser president de la Fundació. Iguals a dos. Aquest pilota, Freddy, que ha pegat a la barana i li ha pegat al nostre company. Sí, al nostre company, sí. Li ha pegat en el coll. Clar, és que ell està... Ahí veig com se posa el xel en el coll. Ell no està mirant la pilota, a l'estar pendent de la càmera, i això comporta que és una sorpresa gran, no pots amagar-te. Uah, quina treta, que barbaritat. Quina treta contra un... És increïble.
Però ahí estan ara els blaus, Freddy aguantant, sí, tractant de fer este joc, i per ell seria importantíssim, faria creure molt en les seues possibilitats. Sí, de fet, ahí està, sí, carregant, sí, sobre Berger, Berger, la raspada. Ara ha tingut, no eren fàcils, òbviament, però ha tingut trotes raspades, Freddy, sí, que ha anat a l'escala i està donant aquesta oportunitat. Sí, la veritat molt bona que... a l'equip blau ara per a tindre el primer val des del rest. Sí, sí, és que l'ha jugat de bo de braç molt bé, Ivan, li ha corregut tota la mà. Raça, sense, cara a la careta, i la pilota tens que restar en l'esquerra i no és gens fàcil, eh? Quina carreria agafa. Sí, me'n recorda a Tonet, no?, que se'n va... Uf! I ara Seven no li ha pegat. No, l'ha tocat. I ha tingut ahir sort, podríem dir. Sí, ha tirat, la veritat no l'ha tocat, però perquè si l'haguera tocat no sé què hauria passat, eh? Perquè estava en mala posició. I ha perdut ara una gran oportunitat, sí, Freddy, l'equip blau, de tindre el primer bal al rest. Sí, és una... No sol perdonar ahir Murcianet. Sí, és que està en un lloc que no saps, si encara ser dalt, perquè per no la pots pujar, o pujar-la per baix com ha fet ara i no l'ha acabat. L'esquerra de Raúl. Ui, que bé. La pilota, sí, des del 7, on l'ha enganxada Raúl ahir per a posar el bal, ara sí, primer bal al rest. Aquesta pilota d'abans de Murcianet, moltes vegades la juguen per baix, però l'ha enganxat una miqueta massa, no? I de fet, qui es queda aquest rebot. Sí. Perfecte, el col de Raúl ara, des del 7, no era gens fàcil. Murcianet, CB, només vota Ivan, Lorja que carrega, sí, Lorja hi està al moment adequat per a tancar punts. És que és un gran equip. És un gran equip, l'equip Roig, és molt complet. Un equip completíssim. Lorja és un jugador que, bueno, ahí està, en totes les finals que ha arribat. I un CB que, bueno, és un gran mitjer, no diguem res de Berger. CB, aquesta pilota s'ha obert una miqueta més, ha pogut reaccionar Ivan. Baix de la careta Murcianet, ahí, que l'alça per llevar-li la puntella al mitjet de l'equip rival. Ara vol carregar Murcianet, obligant a fer-se arrere a Berger. A que patisca Berger en este cas. Murcianet. Aquesta pilota ha baixat, s'havia treballat perfectament el punt. Es descarrega Berger, aguanta bé. Raúl entra després, CB. Està Berger al 2 i mig, 3, recupera la seva posició. Li entra de volea, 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 volea. La pilota d'Ivan des del 9. Vali 30, segona pilota de bala al rest per els blaus, Freddy. Sí, els blaus estan fent lo que no poden fer, no? Estan donant-ho tot, més que tot, acertant-ho, perquè esta volea del 9 i pico, apenes sense anar cara d'ella i clavar-la dins del forat, bueno, importantíssim. Jo crec que este xoc és el xoc important de la partida, no? Jo crec que si els fan els blaus estan ahí, i els roxos anem a veure perquè tenen la pilota de moment en la mà. 17 gols. Sí. Molt encertat ara Raúl. Tot i que la pilota no vagi tan tancada com en altres ocasions, va tan forta... Sí, dir aguantar-la només, eh? No se vol complicar la vida, però a aquesta altura on està Raúl, la pilota encara va creixent i va canviant d'altura, eh? I això, pues, enganya, és un jugador molt potent. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, Murcianet, ara. Li entra Ivan cap a la careta. Que bé, dos vegades ja, eh? Ha fet la mateixa jugada des del 9 i mig. Bot de braç, correguda de mà, buscant la careta. I la pilota és molt complicada, perquè has d'esperar a que isca de la careta i, en tot cas, la has de jugar en l'esquerre, que no és la teua mà forta, no? Així que val i 30, tercera pilota de bala al rest. 0 de 3. Serà esta la bona? Sí, ahir obri més del que toca, sempre sol passar, perquè quan toques paret pot passar, però damunt, si no haguera obert més, l'haguera tingut que jugar a l'esquerra i no haguera fet gran cosa. Uau, quina treta, és que la treta és increïble. Ivan, Lorja, Ivan... Molt bé, Ivan, eh? Aguantant, Ivan, CB, Ivan, que l'alça... Que bé, Ivan, eh? Ha defensat un punt que pareixia perdut. Ui, ara se l'envà... A Berger, la volea, la volea, la volea, la volea de Murcianet, l'ha enganxada des del 8... Ahí está, sí, Murcianet. Sí, se torna bo. Estira el públic també a l'esquena. Freddy, perquè anava a l'escala, sí, que la pena ha pogut, sí, deixar, però no, diu, no, no, anem a acabar-ho ara. Que pilotada de risc, perquè anava a l'escala, si la pilota no l'haguera acabat o la R, és molta pressió per a d'ell, no?, en una final. Però, sí, jo crec que té molt poca pressió. La pressió la llibera automàticament.
i que bé enganxat i que bé ha acabat el xoc. Dos xocs que els ha acabat ell, Joan, els dos xocs que porten seguits. 9-41, l'equip blau ara com ha fet aquest esforç per a fer el que fa no res, pareixia impossible, que era trencar el joc des del dau, Freddy, i estan ahí en la partida com al principi, perquè ara passen al dau per a igualar. Carla, endavant. Hola, Joan, estic així amb Rosa, mare de Lorja. Com van els nervis a la partida? Pues molt, molt nerviosa, molt, molt de nervit, perquè sobretot pues, volem que el 6 acabi la partida i que no fallen. Han començat molt forts, molt compenetrats. Ara els blaus han reaccionat i la veritat que la partida està molt renyida. Ha sigut aquest últim xoc un xoc molt renyit. Quina anàlisi podries fer-nos? Bé, pues, a veure, tots els jugadors són molt bons. Tots donen tot. Són jugadors molt bons els 6. I a veure, jo espero que guanyin els roixos, però que facin una bona partideta també tots. Molt bé, moltes gràcies. Et deixem que gaudisques d'aquesta partida. Molt bé, gràcies a vosaltres. El 15 de Rojos. 15 de Rojos, però que està ben ahí, dominant el 15, com s'han defensat els Rojos. Rojos van a per totes també, saben que els blaus no van en tonteries. La partida està ara al màxim. Actua altíssima. La partida està tan igualada, Freddy, que fins al moment 3 cops guanyadors per a Berger, 3 per a Ivan, 5 cops guanyadors per a Sebe, 5 per a Raül i 7 per a Lorja, 6 per a Murcianet. Així que... Pues, els números canten. Més igualtat impossible. Murcianet, que vol igualar també en el nombre... Oh. Ah, no, això de... no. L'altre dia va jugar una per més cama. Sí. És especialitat de la casa de Berger, sí. A 500. Ara els blaus estan clarament de pujada. Sí. De confiança, de pujada. Tenen tota la fe que se pot tindre en aquests moments. Ahí veiem. Intentava jugar-la ahir. Està jugant l'alta, eh? S'està jugant d'una altra manera. I, bueno, està sent efectiva. Uf, has barat. Han tropeçat ell mateixa. Entra en darrere, sí. Raül. No sé què li ha passat. Que no se vagi a fer mal. No sé, has barat, jo crec que perquè va... És que va, aquest xic va com un avió, eh? Però, bueno, no sé, esperem que no sigui res. No, sembla que no res. Veure que és el colp. Sí. Dóna aquesta sensació, no? A veure. Sí. Igual... Anava si tenim ocasió de veure... Sí. Va a molta velocitat, sempre va amb tota la força i ha caigut ell mateixa. Sí. Ahí ho veurem. Sí, ha de ser l'arrencar. Sí, jo crec que va més el cap encara que les cames. I això que les cames li van, este xiquet, eh? 30-15 i ha patinat com en els dibuixos, sí. Animats, Freddy, que patinaven a patinaven a l'artixir. Sí. Però bé, ja està ahí al màxim. La majoria dels humans, quan acaben un bac d'això, estaríem temps així a fotuts. Sí, i anava pegant boig en seguida. Molt bé, tocada paret. Ui, com anava l'efecte, se n'ha entrat, perquè anava mostrant per totes, eh? Sí, aquest efecte ha salvat momentàniament a l'equip roig. Ara la lleva Berger, li entra Ivan carregant Lorja. Lorja, que està entrant menys en joc, però que manté molt bé el ritme. L'alça Sebe, que vol tornar a aparèixer. En aquests primers jocs ha estat fent la vida impossible a la resta. Sí. Estem a 2. Ara donen de 5. De 15 hem baixat a 10, de 10 a 5. Està jugant la llarga, no sé... Perquè ahir domina, ho deixem. Ara la pilota de Berger, que li ha sobrat trinquet. La pilota ha anat dalt de tota la galeria, ja ha baixat. Era molt important, este punt. Sí. Possibilitat de Bali, 30 per a Rojos. Passem al Bali, 30 per a Esblaus, per a igualar. Ha tingut ara una bona ocasió l'equip roig de tornar a... a clavar la por, no?, a l'equip contrari, però ha baixat. Sí, l'ha tirat la tercera llotxeta de dalt, eh? Sí. O sigui, fortíssima, però, bueno, tots sabem que hi ha poc... I ahir és on mos pot caure, perquè ahir sí que és tot obra, és tot
Cement. Però bueno, importantíssim, eh? Este 15. Una de 5 en pilotes de Dau. Era Claus, ahí está. I la donen. No la donen? Sí, punt de treta directa per a Ivan. La segona treta directa que serveix per igualar a 15. Els blaus que han enganxat el parcial de 3 consecutius que els ha permès igualar la partida, Freddy. Sí, sí, la veritat que, bueno, doncs això, han començat a fer xocs, estan en moltíssima confiança. I bueno, el que hem de veure és que la partida, com el que comentàvem al principi, és una partida molt igualada i que no era normal tampoc que se n'anen tres xocs davant i que, bueno, que guanyen la partida de carrerella. N'hi ha partida per als dos bandos i ara està molt igualada. No s'ha acabat ni molt menys. Ara veurem perquè l'equip ros, quan té la pilota en la mà de Berger, pot fer molt de mal. Anem a veure, van intentar, segur, marcar aquest xoc. Els ventalls que es mouen de pressa en este trinquer de Castelló Rugat. No obstant això, un trinquer, la veritat, prou fresquet, dels més fresquets que tindrem en la nòmina professional. La nostra companya Carla té algun convidat. Endavant. Hola, Joan, estic aquí amb Xema, president de la Mancomunitat. Estem veient una partida molt igualada. Com van aquests nervis? Doncs aviam hem començat molt bé els nostres, els rojos, de la Ribera Alta, però hem vist que han fet un gran esforç els blaus, la Vall d'Albaida, i estem empatats. Estem gaudint d'una partida de gran nivell. I com a president de la Mancomunitat, com definiries aquest orgull d'estar així veient la partida? De com has dit tu els teus? Doncs estem molt contents perquè fa uns anys em van posar d'acord 4 mancomunitats que cada una celebrava un torneig per separat i hem sumat esforços i hem pogut aconseguir unes finals i uns campionats d'alt nivell en les primeres figures del nostre esport i això al públic li agrada més. Molt bé, moltes gràcies i moltíssima sort. Gràcies. I així és, estem gaudint d'una gran final. La setmana passada van tindre una gran final de tercera jornada. Darrerament, en les partides que hem transmès en Apunt Mèdia en directe, la veritat que estem donant, estem tenint unes partides de raspall molt, molt bones. Murcianet, només vota, juga Sebe. Bodebras intentava llevar-la a Ivan, aguantar la pilota Paco Lorja. Bodebras també de Berger, la morra cap a la zona de la careta. Com llegint aquesta pilota, Murcianet pegada a la careta. Raül, aquesta pilota puja dalt de l'escala a 500. I ara només tiren ja en partida, Freddy. Però continuen tirant a favor de Rojos, això sí. Rojos, que vol plaus. Però no donem de 5, eh? Sí, de 15 hem passat a 10, de 10 a 5. I ara estem donant en partida. Veurem quin serà el pròxim pas. Si no és la pilota i el món de les travesses. Ui, que bé, ara l'ha tret. Berger la fa córrer de palma. Ivan. Ara Sebe no està trobant tampoc la manera d'entrar tant en joc, perquè els blaus estan dominant més, o això és com vulguem veure-ho, no, Freddy? Sí. Si la zebra és blanca en ratlles negres o negra en ratlles blanques... Sí, quan un juga molt, l'altre juga menys. I quan tot juga menys, l'altre juga molt, no? No saps mai quan cau de gust a tot l'altre, eh? Ara el punt per a Rojos, 30 i 15. I si dèiem abans que era una partida fins a aquest moment en què els blaus estaven patint, a part que feien el primer joc, el que s'ha servit per arrencar, ara estem en el punt contrari, són els rojos els que estan ahí patint. Sí, necessiten parar l'embestida ara dels blaus. Bodebras de Berger, Raül, ha entrat perfectament Lorja, vali 15. Agarrant aire, Rojos, Lorja demanant tranquil·litat. Sí, té molta experiència en finals, però no en guanyar-les. I jo crec que això també... Ell està, vamos, a tope, no? Ell vol intentar... És un jugador que sembla, com dient, de 23 anys, però sembla veterà per la manera que té d'estar en la canxa, no? La tranquil·litat en què juga i la que transmet també a la resta de l'equip. Estan moltes finals i això comporta... Al final sempre són una cosa especial. El rebote. Ivan, aquesta pilota ha baixat. Ara sí que l'ha pegat a una de les banquetes. Es descarrega Berger.
El 15 per a Rojos i el joc abans. Recordem el joc anterior. La pilota de Berger havia volat fins a la tercera galeria. Ja baixar Freddy. Sí, sí. No els ha permès arribar al mal. I ara, en este cas, era per apretar encara els blaus des de la zona del res, però al remat, el 15 i el joc per a Rojos, 20 per 15, la nostra companya Carla, que té convidats en la llotgeta, en un moment clau de la partida, perquè estem ara cada un fent el joc des del dau. Endavant. Hola, Joan, sí, estic així amb Vicent Gomar, president de la Mancomunitat, però aquesta vegada de la Vall d'Albaida, jugant en casa. Com te sents? Bé, la veritat és que és un plaer estar així, no tinc que de Castelló. Nosaltres, la Vall d'Albaida, doncs, com sabeu, una comarca que són 34 pobles, i la veritat és que és un plaer estar així i animant el nostre equip, per supost, i fent, en aquest cas, la pilota més gran. Abans li preguntàvem a Gemma l'orgull d'estar així veient, com ella ha dit, els nostres. En aquest cas, els teus són els blaus. Quin és l'orgull que sents? Bé, no és que ho estic comentant. El tema de promocionar des de la Mancomunitat del municipi de Vall d'Albaida aquest tipus de campionat, el que estem fent és que tots els pobles de la nostra vall són els que realment fan possible que aquests trofeus siguin avant, no? I estem molt contents, molt orgullosos d'haver plegat així. Seguirem apostant per aquest tipus de format de trinqueig i de campionat. I la veritat és que està molt animat i molt content de que a veure si és possible que la Vall d'Albaida pues, acabi de rematar la feina. Molt bé, moltes gràcies i moltíssima sort pel que queda de partida. A vosaltres, gràcies. La raspada de Berger, la treta d'Ivan Freddy, li ha fet la ratlla mitja als dos companys. Sí, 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 l'ha enganxat, la mà ha rotat un poc en les mans, i en Raül, la mà ja va fortíssima, eh? En el moment de fugir, Raül ahir, ràpids de reflexos, Raül i Murcianet. Queda falcat, CB, li entra en tota la calma del món i esta vegada es queda dalt, sí. Però molt ajustada. Li ha pegat a la barana per dins, sí, a la part sí. De pedra. Anava així, eh? Sí, la sort també influís, eh? Molt. Però, bueno, solen dir que la pilota... Que la busca, no, Freddy? Que la pilota... N'hi ha que buscar això també, la sort, però de tota manera que la sort també és justa, no? En la pilota, a la llarga... A vegades li cau un, li cau un altre, però la llarga sempre sol igualar prou, eh? El que n'hi ha que tindre és confiança i tindre fe, no? I no desanimar-se, sempre ser positiu i esperar que la pilota després pues, estigui en tu. Hi ha una gran veritat de la pilota, hi ha moltes, però una jo crec que de les més grans és que la pilota li diu el que va davant, però sí. Això en veritat jo crec que vol dir que li diu el que juga més, el que està jugant també, més, sí. No? Sí, sí, sí. Que el que va davant sol ser el que més juga, normalment, no? en aquest moment. I per això també quan diem que la pilota repartís, perquè quan les partits estan igualades... Sí. Uf, quina pilotada. No torna. Se ve tornant a entrar en joc, com ho ha fet en la primera part de la partida. 30 net ara Rojos, que torna a empentar una partida d'estirons. De, sí. S'han tornat a connectar i els blaus ara no veuen. Uf, la pica perfectament. La clavat, CB. I 15. Ahir, baix de la careta, sí. Fa molt de mal, Freddy, aquí està el rest. Abans hem vist a Berger patint, sí. I ara també... I a més, el ve molt ràpid. Sí, sí. És que ara, aquesta classe de carxot que solta CB, cara baix, quan connecta, ho fa molt ràpid i va amb molta velocitat. Ara l'ha enganxat buscant la muralla de l'esquerra i ha eixit a la careta. I com tu comentes, és molt complicada de tornar en garanties. Valnet torna a donar de 10. Per aquí, Rojos estan ara... buscant posar-se dos jocs per davant i arrimar-se molt al triomf. Passarien ja en pilota en la mà al dau. Recordem que en acabar aquesta partida, per la gent que estigui així el trinquet, es jugarà la final de juvenils, també d'este torneig mancomunitats, que enfrontarà Favarero Montparler contra Boronati Sergi. Un altre equip de la Ribera Alta, el de Favarero Montparler, i en este cas Boronat i Sergi són de la costera La Canal. Donant de 10 a la treta. L'equip blau quan arribem a 53 minuts de partida. Ui, com quina esquerra de treta ara. Se ve altra vegada, eh? Se ve entret en xoc. I està fent mal ara, eh? Se ve, sempre tot toca sostre, baixa recta. Sí, l'ha enganxat massa. Es descarrega Ivan. No li ha pegat la pilota
El soroll que ha fet es veia que no li ha pegat bé, tampoc raspa bé Raúl. Eixa pilota puja dalt de l'escala. Així que 25 per 15. Ara el joc Sabater, Freddy, des del rest. El primer joc Sabater de la partida. I en quin moment ha arribat? Sí, sí. Un moment clau, eh? Ara van disparats, l'equip roig va disparat. Anem a veure perquè Berger en la pilota en la mà i amb confiança pot ser letal. Ja no sols ell en la treta, sinó un CB també que hem vist en tots els últims jocs també, que està molt encertat. Igual que l'Orja, en la qual anem a veure. Els blaus van intentar que este no siga l'últim xoc de la partida. No tenen més temps, té que ser ara. Aproximant-nos a l'hora de final. Veurem si arribem o si els rojos tracten d'acabar la partida. Ho intentaran segur. Uf, la raspada que bé, que bé. De moment, els blaus. Sí, sí. Ivan no vol... No, no, no estan per la tasca. Ivan ha fet una raspada de campió. 15 net, en el moment en què baixa una miqueta la treta pel que siga, es troben còmodes al rest, perquè aquests jugadors tenen tanta potència, ja hem vist que la raspen des del 9 i mig, d'un rebot, sí, una volea, a la mínima que la tinguin pintada. Poden acabar, sí, tenen moltes maneres. Avui en dia els jugadors tenen un potencial físic brutal i tècnicament també són molt potents, perquè ja n'hi ha moltes escoles avui i comencen ja de ben suaves a tècnicament ser especials. Que bé, aquesta pilota emocionada rapidíssima perquè l'Orja l'havia jugat a seus peus. A l'esquerra també de Manro, ara Raúl. Soltat el Carxot, eh? Sí, el Carxot i se decebe, cuidao. Quan el solta i està encertat, que la pilota canvia de velocitat, eh? S'ha llançat Murcianet i Ivan, els dos estan allà en terra. Ells veiem. Han regulat els dos contra, han regulat els dos contra la careta, intentant salvar desesperadament aquest col tan efectiu. Sí, rapidíssim, eh? Veiem com fent espam. Es pega a la pilota i... Mussolini n'ha salvat alguna d'estes, se'ns lamentava ahir, perquè... Però clar, és que és molt difícil. Gran treta de Berger, bona mà. Ja ha fet prou passar i parar-la, eh? Ja ha fet prou. Bo de braç d'Ivan, Muralla... Careta, no arriba Raúl, el rebot d'Ivan, torna a carregar Berger, a l'esquerra Raúl, Berger de nou... Que bé, que bé, Mussolini. La pilota de Mussolini a Ivan de la careta, 30 i 15. Si té l'oportunitat Mussolini, vamos, té que tenir la seguretat que li va soltar el que té i el que no té, eh? A més, la jugada on fa mal. Ivan. Molt bé, té un despeja, Ivan. Pilota parada, però és una pilota fàcil. Sí, té que jugar a l'esquerra, encara que està tancant-la molt bé quan la juga a l'esquerra Berger, d'ací del Dau. Però sempre és una pilota que intentes més a tancar-la, no pot ser una pilota mai d'atac. És molt difícil, Vicent, no ha sigut capaç de llevar-li a Raúl. Uf, Raúl com ha soltat. Ui, que bé. Mussolini se podrà perdre, l'ha enganxat una miqueta. Ha passat rossant ahir, fregant els cabells al seu company. La volea de Berger. Se li ha obert una miqueta a Raúl. Buscant el Bali 15 blaus per a aproximar-se a fer un joc més i a estar vius en la partida. Ai, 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 Xavier Guard també. Ara... S'estima més jugar. Berger no tenia clar si anava dalt l'escala o no. El Carxot de CB raspa Raúl a l'esquerra ara. Li entra CB canviant la velocitat cap a la zona de Murcianet. Torna a picar-la. Abans que se n'entra en la muralla. Entrava Ivan, però que bé... L'Orja de Manro a l'esquerra, estem a dos.
Que ràpid està l'Orja i que dos jugades ha fet ara en més qualitat i de risc, perquè podia haver anat a l'escala aquesta pilota també i li entrava de cara i se l'ha jugat i, però, i d'alguna manera s'agarra un poc ahir desprevinguts, no? Apenes tenen poder de reaccionar. Ivan ja venia de jugar forçat el colp anterior. Este, ai, la pilota havia... que bé li entra, sí, repetint-li, em sí, fa mal, sí, em fa mal. Sí, sí, és que la creua totalment, tocant paret abans d'on està Ivan. A dos. Te pareixen fàcils, aquests pilotes, en càmera lenta, però... Sí. No, ahí tens que decidir molt ràpid, Buscant la primera pilota de partida, Rojos. Enganxa una miqueta a Sebe. Ai, és que no sabe. Jo pensé que pensava que si anava a tamborí o no anava a tamborí, perquè la pilota anava salvant-li. Ha dubtat. Sí, ha dubtat. Sin jugar de rebot, sí. Sí, aquesta pilota millor la deixa. També està a la porta, Freddy. Està tot ahí un poc ahí, sí, que la fa pensar massa. Sí, i té que jugar-se-la, és el que parlem. Té que decidir en dècimes de segon. Vali 30 i l'altre. Primera pilota de partida per a l'equip roig. No pares ara, li diu l'Orja. Sí, sí, perquè quan va un en ratxa no vol parar, vol que ixa ratxa, ixa inèrcia no se talle. L'Orja diu no pares ara. Sí, i acabem que esto se refan. Que esto se refan. Però ahí, quan diuen en castellà, el que la lleva l'entiende, és el que trau, vol prendre el seu temps. Han de centrar-se, sap que ell en la pilota en la mà pot fer molt de mal. Ahí vem 10 cops guanyadors per a Sebe. A la treta. Berger. I ahí està. S'ha buscat el seu temps. El 15, el punt, la victòria per a l'equip de la Ribera Alta. Ahí s'abracen els tres jugadors. Magnífica la seva competició. No havien perdut una partida fins la setmana passada, Freddy, que van perdre 30-25 quan... ens hem quedat a no res de l'hora, ja ho dèiem abans, i ara en esta final han guanyat. Han estat l'equip més regular, el millor de la competició, i no sempre el millor és el que guanya, com dius tu, la final, perquè és una altra pel·lícula. En este cas sí, i han demostrat el que són, un trio molt bo. Molt compensat, molt compensat. Un gran pegador com és Berger, una treta fora de lo normal. Un jugador, un mitjer com és Sebe, que és perfecte, té una esquerra, una dreta impressionants també, i un Lorja que és capaç de finiquitar i decidir molts tantos ahí davant, està molt ràpid. El que tu comentaves, l'equip contrari, un equip molt potent i que li ha posat en problemes. Ha fet un moment que l'equip roig no les tenia totes, ni molt menys, l'havien igualat a 15, recuperant 3 jocs, i els ha creat molts dubtes, però a partir d'ahir han tornat a ser l'equip campió que ha demostrat a l'ollar del trofeu. Amb una treta directa ha acabat Berger, n'ha fet 3 en la partida i rep la felicitació de sa mare, Ximo Berger. Son pare, estan els dos, sí. Excel·lent, no?, ha estat ahir. Ahir també veiem aficionats de Files. I el pare de Paco Lorja celebrant la victòria de l'equip roig. Una partida en la que els blaus, Freddy, han tingut aquest moment en el que després de perdre 3 jocs han fet els 3 seguits i han començat l'altre en la inèrcia que semblava que podien anar amunt, però els rojos han aguantat bé aquest dau important per ells i després han pegat el pol definitiu guanyant en blanc el rest de rivals. Sí, sí, exacte. Els blaus havien guanyat moltíssima confiança, els rojos havien creat molts dubtes perquè estan jugant, són dos equips que estan a un nivell altíssim, no? Però, finalment, els rojos han marcat un peliu més la diferència. Aquestes partides se guanyen per detalls, no? I han marcat un poc més la diferència i ahir és quan ja han pogut anar sempre per davant i finalment guanyar. Encara aquest xoc, també, Joan, hem vist que, tenen val també per a poder fer i haver recortat un 20-25 i tornar a ficar problemes i dubtes a l'equip roig. Però al remat l'equip roig ha sabut aguantar bé la seva posició en la canxa. Ha aguantat el component per a poder definitivament emportar-se la victòria d'esta quarta edició del trofeu del torneig Mancomunitats en el High.
I analitzant, Freddy, doncs hem vist que el Txell, per exemple, en general l'equip roig ha començat molt posat en la partida, a diferència del que dia l'altre dia, en aquest cas, on paren així tres fortíssims. Sí, sí, bueno, sí. El que comentava, en Berchert és un jugador jove, té un braç brutal i, clar, el 15 li imprimeix una velocitat bàrbara, no? I ha començat el pilota nova i eren incontestables, no? Ahir manava moltíssim i havia marcat la diferència totalment. Pues a veure què li diu Ximo Berchert a la nostra companya Carla. Hola, Joan, estic així amb un dels campions. En primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies. Ha estat una partida, ha hagut un moment que ha estat prou renyida. Com et sents després d'haver guanyat? Sí, la veritat és que hem començat molt bé i després els nostres rivals també han pegat un pujonet i nosaltres hem baixat un poc el ritme i ens han igualat, però al final hem aconseguit tornar a agarrar el bon ritme i hem pogut guanyar i la veritat és que estic molt content. On creus que ha estat la clau de la partida? La clau jo crec que és despejar la pilota i intentar sempre jugar el més lluny possible perquè els meus companys puguen entrar en joc i així tindre avantatge en el joc i fer 15, la veritat. I com t'has vist tu personalment? Però la veritat és que arrossego unes molèsties un poc en el braç i hi ha hagut un moment que em fa un poc de mal, però molt content. Era una final, hem tret el màxim i havia que donar-ho tot i així ha sigut. Heu donat tot i ara que per fi heu guanyat, a qui li dediques aquesta victòria? Pues li dic la victòria a la meva família, als meus amics i a tota la gent que ve al Trinquet i m'apoya i moltes gràcies perquè sense l'afició no podria ser. Molt bé, moltes gràcies a tu també i enhorabona. Moltes gràcies, a vosaltres. Les estadístiques de la partida, Freddy, 24 cols guanyadors per a l'equip roig, 19 per la Mancomunitat de la Vall d'Albaida. El tram final, no?, és on s'ha forjat aquesta diferència. Berchert, 148 cols, en va jugar 200 en la partida de la setmana passada. Sí. En aquesta ocasió també s'ha hagut una partida més curta. Sí. I cols guanyadors 4, 3 tretes directes, CB 10 cols guanyadors, Lorja 10, és a dir, és la definició perfecta d'un equip compenetrat, no? En el cas d'Ivan també 4 cols guanyadors per a ell, 8 per a Raül i 7 per a Murcianet, és a dir, també equilibrat en aquest cas la diferència sí, entre cols guanyadors. Sí, Primitxer i Pulver. La setmana passada Ivan i Berchert van fer 11 cols guanyadors, però van fer cada un 5 o 6 tretes directes sí. I la partida es va allargar un molt més. La partida un poquet més xocs, també. Clar, els 25 a 30. Sí. I això va ser una de les claus, no?, de la diferència estadística. I el que està en la nostra companya ara és Lorja, que s'ha portat esta final i ha quallat també una gran actuació. Sí, estic així amb Lorja, un dels altres campions. A meitat partida li preguntàvem a ta mare com portava aquests nervis i ens deia que estava molt nerviosa. Com has dut tu els nervis? Jo, pues, pitjor que ella, segur. Perquè, bueno, home, comencem molt bé la partida, 15 per cap, però crec que Ivan, Raül i Mossanet crec que són tres grans jugadors, no? Crec que han fet molt bona partida. Però bé, nosaltres pues, avui hem tingut un poc més de... El meu casset, que el dissabte passat un poc més de contundència. I, bueno, al final, pues, jo crec... Seguint un poquet egoista, que també me mereixia guanyar alguna final, no? Perquè, bueno, també això és difícil i alguna alegria de vez en quan pues, t'alegra un poquet, no? Però molt content i, bueno, pues, donar les gràcies a la meva família, a la meva nòvia, que m'ajuda molt i, bueno, a seguir peleant. Com has vist el teu equip en aquesta partida? Pues l'he vist a primera hora, jo em pensava que no mos en feien cap, però després, conforme ha anat passant la partida, pense que aquells han agarrat, bueno, l'altre equip ha agarrat ànimo i al final, quan s'ha igualat a 15, nosaltres m'ho hem espavilat un poquet, perquè si no anàvem a perdre altra vegada, no? I al final aconseguim nosaltres tres xocs seguits i bé, molt content i bueno, ara mateix molt content. Aneu a celebrar d'alguna manera especial aquesta victòria? Bueno, estar en la meva gent, en la que realment me vol, la que realment m'apoya, que és poca, perquè així n'hi ha molta gent, però així gent de la que te pugues fiar i gent de que te vulga, n'hi ha comptats en una mà, no? I pues en ells, en la meva nòvia, en mon pare, en ma mare, en la meva germana... I bueno, la gent que realment en el fons tots els dies me vol, se preocupa per mi, me pregunta i bueno, m'anima i m'apoya, no? I a la gent que me vulga i a la que no me vulga, pues li dedico també a tots, no? Molt bé, moltes gràcies, enhorabona i a gaudir d'aquesta victòria. Moltes gràcies a vosaltres. I ell, ja ho va dir l'altre dia, no, Freddy, es mereixia guanyar alguna final. Sí, sí. Subcampió ja de la Lliga, el 18, el 19, ja el 20. Toca, ja. Subcampió de la Copa, el 20 i el 21.
Així que una alegria i una alegria per a la pilota. Al final és important que els jugadors que estan... hi ha una nòmina important de professionals, de joves que estan arribant a finals, que estan aconseguint bons resultats i que això també t'encoratja, no?, a continuar endavant. Sí, la vida de guanyar. Així és. Bé, hem arribat a la final del Mancomunitats, Freddy, i ja la setmana que ve ja comença l'individual, el gran campionat del nostre esport, tant en la modalitat de l'escala i corda com del raspall, les dues modalitats reines. El dia 27 en Vila-real comença aquest campionat en la partida que enfrontarà Marc i Guillermo, i el diumenge 28, des de Pelayo, debuta el campió, Puchol segon, quatre vegades campió, que també vol arribar a grans números i pot fer-ho, i ho farà contra Salva Palau, i nosaltres estarem en directe. Gràcies, Carla, pel teu treball. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima, Joan, Freddy, moltes gràcies a vosaltres. I Freddy, fins la setmana que ve ja en Pelayo en este campionat individual. Sí, anem a veure, perquè Pelayo i el campionat individual té un altre sabor, és una altra història, és una partida de poder a poder, i pense que no me la podem perdre. I el de raspall, que començarà el 4 de juny. Marraí, Vicent, tota la informació en Apunt Media, també en la pàgina de la Fundació de Pilota Valenciana. Ha estat un autèntic plaer, els ha parlat Joan Tun en nom de l'equip que fa possible aquestes retransmissions. Per nosaltres és meravellós poder contar-los que gran és el nostre esport nacional, amb partides com la que hem pogut viure i les que ens queden per veure. Entre elles, la de la setmana que ve, no se la perden, comença l'individual d'escala i corda, el campionat on Genovés segon dirà adéu, també. Gràcies, fins la setmana que ve, que ho passen bé.